Com és de suposar, hebreu, els que alguns hebreu rebut a casa vostra l'ordre del dia i l'acte, i els que no, aquí al costat de l'entrada hi han còpies per a aquells que no ho tinguéssiu, per si ho voleu seguir. Bé, vist que estem tots en disposició de començar amb el vostre permís per començar. Sí. Bé, seguint a l'ordre de dia, del dia, el meu primer punt és aprovació de l'acte anterior. Té la paraula. Bueno, jo l'aprovo i no l'aprovo, la del dia d'octubre, perquè això està mal enfocat aquí. La senyora Balduque comenta que està d'acord a l'aprovar l'acte després de les aclariments rebuts en una reunió que va mantenir amb el conseller tècnic del districte, amb el senyor Ferrer. Això no és així. El senyor Ferrer em va rebre a mi el mateix dia de del Consell de Barri d'Hostafrancs, de la Guatlla, vaig passar en un despatx, però no estava present el senyor Dausedes, l'exconseller del Consell de Barri. Sí. Com que no estava el senyor Dausedes, perquè ningú li va comentar res, l'únic que va fer va ser signar-me el dossier que es va presentar a l'Audiència Pública d'octubre del 2017. Signat pel senyor Dausedes, pel conseller tècnic i per la presidenta del districte, la Montserrat Ballarí, d'una sèrie de problemes que hi ha a la Guatlla que encara no s'han donat solucions, dels que he presentat jo fa un any. Prenem nota perquè sí. Es modifiqui. I llavors també voldria dir el que vaig dir l'altre dia a l'Audiència Pública. Jo he fet un escrit a la línia de Sants, espectacle vergonyós, a l'Audiència Pública del 15 de desembre o el 14 de desembre. Va haver un espectacle amb la regidora aquí present i amb mi. Crec que tant ella com els que assistim als consellers de barri, a les audiències públiques, defenent el que veiem que és... jo sempre al meu barri de la Guatlla, això ho sap tothom, i el districte Sants-Montjuï, que és allà on jo perteneixo. Sí que els hi demanaria a tothom un respecte. O no m'explico, un respecte. I llavors a la regidora vull demanar-li si encara Sants-Montjuï no tenim conseller tècnic. Jo pensava que era el gerent, però m'ha dit que no, que ell venia com, no com a espectador, com responsable del districte a escoltar. I sí que li dic a ell que les coses, li torno a repetir, senyor Giménez, no s'arreglen els despatxos, els dels barris obrers, s'arreglen amb els consells de barri. I l'ordre del dia no sé qui, de barres també volia fer un encís. Jo hi vaig anar al Carrera Candi, es diu, amb una fundació Sants Badal. La meva sorpresa va ser que l'ordre del dia hi havia una planificació de la Font de la Guatlla. Vull que em respongui vostè, senyora regidora, què té que veure la Font de la Guatlla amb Sants Badal? Ho porto aquí, eh? Per això, quan vaig veure que no tenia que veure res, li vaig dir jo a vostè, demà hi ha un consell de barri i ja en parlarem del tema. Gràcies. Bé, gràcies. Llavors, a part d'aquest tema de modificació, hi ha alguna altra modificació a l'acte sobre el que hi ha escrit? No hi ha modificació. Farem l'esmena que ha deixat la senyora i, per tant, tenint en compte que fem l'esmena, donarem per aprovada, si es cau, l'acte anterior. D'acord? Bé, passem al punt següent. Informació sobre el barri de Font de la Guatlla. Aquí. Perdó, respongui'm amb el de Sant Joan.
Bé, molt bona tarda a tothom i gràcies per l'assistència al Consell de Barri. Bé. Bona tarda. Agrair, com deia, l'assistència. I m'agradaria començant doncs, també en línia del que comentava la senyora Balduque sobre els diferents temes, agraint al senyor Albert Deucedes, que ha estat conseller del barri de Font de la Gualla, doncs, per la bona feina que ha fet, per la dedicació al barri, i agrair doncs, això públicament tota la dedicació d'aquests mesos que ha estat el conseller titular d'aquest barri. Segur que seguim treballant des de diferents espais, però amb el mateix compromís de fer-ho de la mà. De fet, aquesta tarda parlarem d'alguns temes on el senyor Deucedes li ha dedicat molt de temps i ha estat en moltes comissions donant seguiment amb veïns i veïnes, i també doncs, els resultats i els bons resultats són gràcies a la seva feina i a la seva empenta en temes que no eren sempre fàcils, com el turó de Font de la Gualla que avui presentarem. El conseller adjudicat a aquest barri és el Xavier Ferrer. Ell és el conseller de Font de la adjudicat, diguem-ne, el titular de Font de la Gualla, per això doncs, a partir d'ara està donant el seguiment als consells de seguiment, en els diferents temes i esdeveniments del barri, i per tant també serà qui m'acompanya a la taula. M'acompanya també, a més del vicepresident, òbviament que tots coneixeu, el gerent del districte, el Francesc Jiménez. Ell ve perquè n'hi ha alguns temes doncs, més específics que poden necessitar doncs, de donar informacions més tècniques o explicacions més sobre planejament, no perquè jo no les pugui donar, sinó perquè també ell és el cap doncs, en aquest sentit de l'equip tècnic del districte de Sants Montjuïc. Per tant, òbviament també escoltar, i crec que és important no?, venir en aquests espais, però també perquè pugui donar explicacions d'alguns temes que poden ser més complexos a nivell de planejament urbanístic, com avui que parlarem de la Magòria. Sobre... El senyor Ferrer tindrà dos càrrecs, el de conseller del districte, com sempre, i el de la Gualla. En realitat tots tenim diversos... Ell és conseller tècnic i conseller de Font de la Gualla. O sigui, substituirà el senyor Deucedes. Ah, exactament. I ell portarà els temes que el senyor Deucedes fins al 2019 han quedat pendents. De Font de la Gualla, sí. Bueno, jo sempre la Font de la Gualla. Font de la Gualla, sí. Llavors, també estava la pregunta sobre el pla d'equipaments. Avui parlarem del pla d'equipaments. També es va explicar a Sants Badal la tarda d'ahir, bàsicament perquè no ho plantegem com un pla d'equipaments específic de cada barri. Té lògica fer-ho entre barris colindants. Per tant, avui parlem de la Magòria. Magòria pertany al barri de la Bordeta, però els equipaments sanitaris, per exemple, que es plantegen allà, sociosanitaris, esportius, òbviament per proximitat doncs, també ens afecta en aquest barri, igual que quan fem canvis d'autobusos poden afectar diferents barris, i per tant el pla d'equipaments, que avui explicarem quin és el procés, com ho vam fer ahir a Sants Badal, no és només per Font de la Gualla, sinó que és pel barri de Sants Badal, de Sants, d'Hostafrancs, de la Bordeta i de Font de la Gualla. Per tant, en el punt específic doncs, expliquem una mica més en què consisteix aquest procés, un procés que ja es va fer a l'anterior mandat a la Marina i ara estem actualitzant, que estem acabant al Poble Sec i que ara comencem. I la idea és aquesta, és que n'hi ha barris que per la seva proximitat o que volem pensar sobre, no només sobre el paper, sinó en com es retroalimenten espais i equipaments que estan en diferents barris. I per tant, aquest era el sentit i en el punt doncs, ho explicarem més en profunditat. Per fer alguns, això, avui parlarem del pla d'equipaments, parlarem sobre la proposta que s'està fent de desafectació de 40 habitatges i d'un canvi en el planejament del turó de Font de la Gualla. Explicarem també aquest projecte de reforma urbanística en l'àmbit de la Magòria i tindrem temps també per altres temes que puguin sortir. De l'anterior Consell de Barri, quatre línies, van sortir diferents temes que m'han anat donant seguiment. Ens demanaven informació, per exemple, sobre locals de Sant Fructuós, el 3 i el 23. La pregunta era si n'hi havia denúncies i en aquest cas no,
No, no en tenim, hem fet la pregunta de si n'hi ha, això no vol dir que no puguin haver-hi queixes, no les tenim registrades, a vegades surten moltes queixes per temes petits i després surten altres grans on la gent no ha trucat, això no vol dir que no s'hagi d'abordar, simplement que no hem rebut internament cap queixa o trucada, que això ens diuen els diferents serveis. També vam parlar del problema del col·lectiu que estava ocupant els interiors de Gran Via 192. De fet, una veïna explicava que havien hagut de pagar la neteja perquè allò és un espai privat i, per tant, nosaltres el que fem és intervencions des de la Guàrdia Urbana, des de proximitat, intentant doncs, això, que no es creïn més molèsties i brutícies en el que és de facto un espai privat i estem intervenint a través també de la intervenció de la Guàrdia Urbana. Es va comentar també un tema que ens preocupava, que havia sortit en altres consells de barri, sobre els jardins de Celestina Vinyó, que s'estaven llançant vidres a un espai infantil on hi havia sorra i per tant aquí sí que es va fer una intervenció molt, molt ràpida. Ja n'hi havia, com deia, demandes per part del mateix veïnat de la plaça. Es va identificar la persona que estava cometent doncs, aquest llançament de vidres, per tant, doncs, controlat o almenys resolt. Seguim amb el tema de la rampa del carrer Hortènsia, que via Twitter hem rebut cada dia algun meme divertit sobre dels companys demanant doncs que es posés algun impediment a la rampa. Si voleu, després comentem diferents idees. Jo no crec que la solució sigui magnífica, la de posar les llambordes i la barana. La barana, òbviament, era necessària, però la llamborda no sé si s'acaba de veure clar. En tot cas, sí que m'agradaria escoltar-ho després. Vam parlar també de les persones sense sostre que estan pernoctant al voltant de l'església Sant Bartolomé. Bartomeu, ens consten unes 15 persones que estan dormint. De moment rebutgen els recursos que s'estan oferint des de l'Ajuntament de Barcelona. Ja a l'últim Consell de Barri vam fer un debat, no?, de la dificultat que té fer intervencions amb persones que rebutgen ajuts, recursos de l'Ajuntament de Barcelona. També vau demanar més cartells en algunes zones del Consell de Barri, no?, de denunciar el Consell de Barri, i això ho estem treballant amb el Departament de Comunicació perquè arribin també alguns carrers específics que es va comentar a Mineria, fins i tot. Ens preguntaven, la Carme feia un comentari sobre un habitatge que n'hi havia dubtes de si era un habitatge turístic o no. El que hem buscat és si havíem rebut alguna queixa al respecte, era el carrer Trajà. Nosaltres no en tenim queixes, però sí m'agradaria també aprofitar i recordar que n'hi ha una web on qualsevol ciutadà o ciutadana pot comprovar si l'apartament turístic té llicència o no té llicència, només amb l'adreça, i aquí recordar que és dins de la web de mit.barcelona.cat, habitatges turístics. També a través de la web, ficant la direcció, podem consultar si té llicència i no la té, i per tant, si no la té, també doncs, fer la reclamació oportuna i fer-nos conèixer, que com sabeu és un tema que estem treballant, que s'han augmentat els inspectors inspectores en temes d'habitatges turístics i per tant doncs, amb la voluntat també de tenir la informació per part de la ciutadania. També hi havia queixes a l'últim Consell de Barri en temes de robatoris. Dir que vam conèixer, ens va donar informació als Mossos d'Esquadra, la setmana del 19 al 25 de març es va detenir una banda organitzada que estava efectuant robatoris en aquesta zona del barri de Font de la Gualla i per tant després de molta coordinació policial doncs s'ha pogut fer la detenció d'aquesta banda que estava actuant al barri. També van sortir temes més particulars, com una senyora ens explicava que hi ha una cuidadora de gats que potser no tots els comportaments que té són correctes i que estaven brotant la muntanya, i estem parlant amb l'associació ProGats, que col·labora amb l'Ajuntament perquè també faci l'abordatge amb aquesta senyora i que vegi la preocupació que altres entitats i que l'Ajuntament mateix tenen amb la cura dels animals i, per tant, que també la seva actuació sigui adequada i limitada també, no? Que no sigui doncs, crear més brutícia o més problemes, sinó que n'hi ha entitats especialitzades i que ella també
no dic el nom, però vaja, que localitzada, estem parlant, intentant doncs, que aquests comportaments no es donin. Tema de trànsit de les obres de Sant Fructuós, això sabeu, també va sortir a l'audiència pública, que s'estava desviant cap a Font Florida el trànsit i que a més estaven passant els camions de l'obra. Això hem demanat, i de fet amb l'obra ja hem arribat a l'acord de que el material o que els camions que estan portant material utilitzin uns altres passos alternatius, perquè realment Font Florida no pot assumir aquests grans camions i assumir el trànsit alternatiu, i per tant ara la constructora ja ha acceptat el compromís de no fer-ho. Sortia la brutícia al solar del carrer Nord amb Amposta. Estem demanant a través de llicències al propietari, perquè aquí ens trobem amb la limitació que tenim quan es tracta d'un privat, i per tant estem demanant al titular propietari que mantingui l'espai net i que el mantingui tancat. Ja havia estat sancionat una vegada i per tant en seguirem donant seguiment i anant al darrere. Dic que havíem acomiadat el Quadres a l'últim Consell de Barri, però és que no pot evitar-ho, volia venir i l'hem convidat avui també doncs, per si sortia algun tema, i agrair que està fent un traspàs d'informació al Josep. Sí, no, l'heu trucat perquè vingui, oi? Bueno, agrair també la seva presència, tot i que no li tocava, però segueix fent el seguiment acurat dels temes. Vicepresident? Sí. Gràcies. Anem a veure. Jo voldria... preguntar a la regidora que no ha dit res de l'Alejandro Casero, que havia fet una intervenció demanant sobre l'àrea verda del carrer Dàlia. No tinc alguna cosa a dir. Si ho fem ara, vols anar després? Jo quasi preferiria que la regidora, ja que té el guió i no el podem parlar després, si ella no té ningun inconvenient. Perfecte. Pues seguim. Passarem al punt tercer. Pla d'equipaments. Aquí. Pendents estem. A veure. Sí? Vale. Vale. Hola, bona tarda. Jo sóc Javier Fraga i sóc de la cooperativa Raons Públiques, que som una cooperativa d'arquitectes i urbanistes que treballem en temes de processos participatius, i en aquest cas estem acompanyant al districte de Sants en el procés participatiu per a la redacció del pla d'equipaments dels barris de la zona centre de Sants. No? Com bé explicava la regidora abans, aquest és un pla que inclou els equipaments que estan als barris d'Hostafrancs, de Font de la Guatlla, de Sants Badal, de Sants i de la Bordeta. La presentació té dues parts, tractaré de fer-la curta perquè he vist que tenim molts punts d'ordre del dia al Consell de Barri d'avui. La primera part és explicar una mica en què consisteix un pla d'equipaments i com s'està plantejant, i la segunda és com s'organitza el procés perquè els que estigueu interessats pugueu participar. El document que us hem passat, no sé si tots l'heu agafat al principi, però és aquest petit folletó que té alguna de la informació que explicarem avui i una butlleta perquè aquells que estigueu interessats en participar en els espais que explicarem després us pugueu apuntar, i quan marxeu us el deixeu a la porta i així us podem enviar tota la documentació. Vale. Per saber de què estem parlant i per saber què és un equipament,
és important tenir clar que és una de les peces fonamentals que estructuren les ciutats. No? Podem explicar una ciutat a partir de tot el teixit edificat de que són els habitatges i les vivendes privades, sobre la que s'estructura un sistema d'espais públics, que són tots els carrers, places i parcs que tenim a les ciutats, i un sistema d'equipaments. És a dir, tot això que dona servei a la ciutadania d'una manera conjunta, que serveix perquè els ciutadans tinguem uns serveis, ben siguin oferits per una institució pública o siguin de titularitat pública o a vegades que siguin de titularitat privada. Però un equipament és tot això construït, edificat, és a dir, no és espai públic, sinó és espai edificat, que dona un servei a una ciutadania, a un conjunt de ciutadans, com poden ser gent gran o com poden ser joves o persones amb discapacitat, i s'organitza en diferents àmbits. Aquí tenim quins són els àmbits en els que se classifiquen aquests tipus d'equipaments i, com veieu, abarca tot això que nosaltres normalment en el nostre dia a dia fem servir pues ja sigui per anar al metge, per anar a l'escola o al nostre temps d'oci. Llavors, el que fa un pla d'equipaments és planificar a mig i a llarg termini com s'invertiran aquests equipaments, com es modificaran o quines inversions econòmiques són necessàries per millorar-los. També està relacionat amb una qüestió d'eficiència, perquè Barcelona no és una ciutat que estigui especialment carent d'equipaments. Llavors, hi ha un tema molt interessant que ens permet fer el pla d'equipaments, és buscar millors complementaritats o millors maneres d'optimitzar els recursos que ja tenim. Una de les coses que és interessant, que bé explicava la regidora al principi, és que en aquest cas no es fa un pla d'equipaments per a un únic barri, com s'està fent ara al Poble Sec, com s'ha fet a la Marina, sinó que es fa una planificació territorial que abarca aquests 5 barris, tenint en compte que els usos que fem habitualment no estan limitats per uns límits administratius que nosaltres com a ciutadans no veiem, no? O no ens condicionen. Llavors, fins ara el que s'ha fet o de quin punt partim, perquè el que no farem ara és començar a partir de zero per veure quin model d'equipaments necessitem, sinó que es parteix d'aquestes tres fonts d'informació. D'una banda, les demandes, les reivindicacions o aquests anhels que ja sabem o que ja estem cansats de repetir tant en moltes dels diferents espais que hem tingut com a veïns. D'altra banda, un inventari molt exhaustiu de tots els equipaments que estan funcionant ara i, per últim, els equipaments o aquelles intervencions que, com veurem després a la Magòria, estan planificades o ja estan en projecte. Llavors, pel que fa a les demandes i reivindicacions, no entrarem en detall, teniu recollides al document que us hem donat, però que tingueu en compte que parteix del que ja s'ha recollit al Pla de Futur, que es va realitzar l'any 2010, i a tot el que es va recollir al pla d'actuació del districte que es va fer al principi del mandat en l'any 2015. Llavors això, moltes de les coses que estan aquí recollides ja estan en marxa o ja estan planificades, però tot això les hem volgut recollir per tenir clar que es parteix d'un treball ja fet. No? Si vas a la següent, aquí veiem en l'anterior, aquí es veu que hi ha punts especialment reivindicats o especialment que concentren moltes de les demandes d'equipaments dels veïns, com pot ser pues, Can Batlló o com pot ser la parcel·la de Juan de Sada en Badal. Una altra font que ens indica quines són les visions o quines són les demandes del veïnat és una enquesta que es va passar a l'últim Consell de Barri dels diferents barris, que es va ser al novembre. En aquest cas, en el Font de la Guaia es considerava que sobretot infància i joventut eren els grans col·lectius que estan més desatesos en aquest territori. Si veieu, a la resta de barris sortia també un tema que també aquí ha tingut bastant importància, que és quins equipaments tenim per la gent gran. I en relació als àmbits, sobretot aquí a Font de la Guaia es reclamava que tenim pocs equipaments relacionats amb salut i amb serveis socials. Una cosa que, com veieu, també sortia a Sants Badal, juntament amb la cultura. O sigui que, en general, als 5 barris, l'esperit o les demandes que s'han recollit fins ara són bastant alineades i van una mica per la mateixa línia.
Això era pel que fa a demandes. Pel que fa als equipaments existents, que era el segon punt que us deia que tenim com a material de treball, el que s'ha fet és recollir no només els equipaments que estan als 5 barris a l'àrea de treball, sinó també els equipaments que estan a l'àrea d'influència, que són aquests 3 barris de l'Eixample i de les Corts, que veieu en blau, perquè són equipaments que, tot i que no estaran regits o no estaran planificats per aquest pla, també s'han de tenir en compte a l'hora de l'ús que en fem com a ciutadans. Per això que dèiem abans de la importància, no?, de tenir en compte altres territoris. Llavors, el que s'ha fet és recollir per cada un d'aquests àmbits que veiem al principi quins són els equipaments tant públics com privats que estan funcionant ara. Ara no entrarem en detall, però la idea és poder saber com funcionen, quin servei donen i, per a partir d'ahí, veure quins són els serveis que no estan donant. Cada un del tipus d'equipament, cada tipologia d'equipament, té uns paràmetres de referència, que a vegades són normatius d'obligat compliment o a vegades són orientatius. Per exemple, per posar un exemple, les biblioteques han de tenir una ràtio d'un llibre i mig per cada persona i han de tenir una influència d'uns 40.000 persones. Pues d'igual manera, cada tipus d'equipament té uns estàndards de referència que són el que s'està analitzant quins compleixen i quins no. I això és el que dona com a resultat tot aquest inventari que aquí, a manera de resum, podem veure on es concentren tots els equipaments de la zona en la que estem treballant. Com veieu, n'hi ha molts, hi ha gairebé 200 a l'àrea d'intervenció i altres 100 a l'àrea d'influència, i la manera és veure, l'objectiu d'aquest inventari és identificar quins són els que són insuficients i quins són aquells que poden suposar una oportunitat per un millor aprofitament. Aquí estan els que ara per ara, només amb la comparació dels estàndards de referència, ja es necessiten perquè no compleixen els estàndards de referència. No? I l'últim material que usem o que utilitzem per treballar són els projectes que estan, els equipaments que estan en projecte. Ja ben siguin projectes que estan en marxa, com que aquí no sé si es veu gaire, però són els que estan en un punt violeta, o els que no posa darrere, o les parcel·les que estan qualificades com a equipament però que encara no estan desenvolupades. Això és, diguem-ne, com els espais d'oportunitat, no? On podem encabir totes aquestes necessitats que anem identificant. Vale. Això és el material, diguem-ne, amb el que treballarem. Ara només us estem donant com 5 cèntims i potser és una mica massa informació de golpe. L'objectiu no és que avui treballem sobre això, sinó poder treballar-lo els propers mesos. I ara és quan veiem com funciona o com s'estructura aquest procés. Si passa l'està ahir, la següent, ahir. Breument, el procés està organitzat en 3 fases. La primera fase, que és la que estem acabant ara, és la que us dèiem de l'inventari, d'identificar les necessitats. Amb això es realitzarà una sèrie de propostes, unes propostes de quines són les necessitats i com es poden encabir en els diferents barris per poder fer redactar aquest document i fer un tancament i una explicació de com ha quedat. Aquestes 3 fases, que són consecutives, estan sempre acompanyades per 2 espais. Un espai virtual, que és la pàgina del decidim.barcelona, que és on està tot penjada tota la informació i on es pot participar de manera digital, i la comissió de seguiment, que la comissió de seguiment és un grup d'una vintena de persones dels diferents territoris i que tenen a veure amb els diferents àmbits d'equipaments, és a dir, doncs, gent d'associacions esportives, associacions culturals o entitats de lleure, que són les que acompanyen tot el procés, de manera que nosaltres, com a equip tècnic o com a equip de facilitació, puguem entendre bé quines són les maneres més eficaces de plantejar els diferents espais de participació. Amb tot això, l'objectiu és tenir d'aquí al juliol un pla d'equipaments que es pugui planificar les inversions a, com us deia, un horitzó d'uns 10 anys. Llavors, a partir d'aquí, el que estem fent ara és als 5 consells de barri, estem presentant aquesta mateixa presentació, però això era la mateixa que fèiem ahir a Sants Badal. La següent
L'activitat que es farà és una taula rodona d'aquí en 3 setmanes amb persones que ja tinguin una experiència o bé des del punt de vista acadèmic o bé des del punt de vista de la gestió quotidiana d'equipaments per poder veure com ha funcionat un procés similar en aquest, en altres districtes i per poder tenir un espai de debat que ens ajudi a situar-nos una mica quines expectatives o quines possibilitats de futur té un pla com aquest. A partir d'aquí, a cada un dels barris es planteja un grup de discussió, és a dir, un espai de treball per acabar d'identificar amb més detall aquestes necessitats que tenim a cada barri, que si passes el de la Font de la Guaia el tindrem el dia 9 de maig. I per això és important que si esteu interessats us apunteu en el paperet que us hem donat per poder després enviar-vos la informació i poder convocar-vos per si canvia la data o alguna cosa. Això s'acompanya en accions a l'espai públic per poder parlar amb gent o per poder fer participar gent que, no està, que potser no està interessada en participar en aquests espais més formals. I al final de tot, en maig-juny es faran els tallers on es juntaran totes les visions dels 5 barris per poder tenir aquesta priorització de les propostes que finalment s'incorporaran en el pla. I això és tot. No sé si he anat massa ràpid, si queda algun dubte, després al final el torn de paraules ens la podeu fer o si no, quan marxeu estem allà a la porta. I el que us animo és apuntar-vos a deixar-nos el vostre contacte per poder després convidar-vos a les sessions de treball. Moltes gràcies. Passarem al punt següent. Bé, comentava inicialment que un dels punts de l'ordre del dia, i ara veia que estava l'Àlex i aquí, o sigui, ens ho dividim si et sembla, o si algú més, òbviament, vol intervenir, però veient a l'Àlex. De quina és la proposta que després de més d'un any de treball i de reunions en comissió on han participat doncs, l'associació de veïns, els companys de Salvem el Turó, el veïnat del barri, el que estem proposant ara, doncs, de com blindem la singularitat que entenem que té Font de la Guatlla i la continuïtat del veïnat a les seves cases. Com sabeu, aquest treball venia doncs, de la motivació de que la mateixa entitat de Salvem el Turó demana doncs, que es trobi una solució que ve ja de l'afectació del Pla General Metropolità de 1975, de la modificació que es va fer d'aquest Pla General el 2004, que bàsicament el que estava fent era dissenyar aquesta part de la ciutat on ara tenim cases no? I on viuen veïns i veïnes com a zona verda i com un vial. Com veieu, fa molts anys ja que es va dissenyar aquest Pla General Metropolità, responia a unes necessitats de mobilitat en aquell moment que ara entenem doncs, que hem de prioritzar, òbviament, el tenir aquest barri i mantenir el turó, però també ara no es veu el sentit de creuar no? I tenir un eix de mobilitat on ara tenim cases que pensem doncs, que és un dret també del veïnat poder seguir vivint aquí, protegir el seu teixit urbà, que és un teixit urbà molt singular, que en tenim molt pocs a la ciutat, i per tant la proposta de desafectar, per tant que deixi de ser només zona verda per reconèixer aquest conjunt de 40 habitatges que tenim aquest àmbit. Per tant, quan es reconeix el planejament que aquí n'hi ha cases, ja no es poden tirar a terra, diguem-ne. Ja no es tornarà a dir és que això era zona verda. No, això són cases que hem de protegir, que han de quedar doncs, amb tot el procés que ara s'ha d'engegar de canvi de planejament perquè ja siguin cases reconegudes. Cases que a més han tingut un altre inconvenient, que és que no podien fer obres majors. En el moment en el que tu estàs afectat pots fer obres menors, però no pots fer la rehabilitació que tu voldries fer de la teva casa. I per tant, doncs, així soluciona també aquesta mancança, aquest problema que porten tants anys arrossegant des del veïnat. Ho hem treballat molt conjuntament, per això pensàvem que aquest punt fer-ho conjuntament, també la FAB, que han estat en tot el procés assessorant i acompanyant, però sobretot els representants de les entitats veïnals que li han dedicat moltes hores a aquesta taula conjunta de treball. Per tant, a través també d'aquesta taula és que es plantegen aquests canvis, uns canvis que el que proposen és reservar sòl en aquest canvi de planejament per 18 habitatges protegits nous,
que ens donarà espai per un nou equipament pel barri, que també és un dels temes, no, que vas, bueno, em sona la cançó de la ludoteca, però segur que entre tots i totes podem definir quin equipament necessitem en aquesta zona de la ciutat i estudiar, a més, d'una manera integral, com millorar els habitatges, com millorar, doncs, tota aquesta zona que no té totes les condicions ni d'habitabilitat ni d'accessibilitat degut a tants anys d'afectació. Ho he volgut fer molt resumit, portem ja diverses sessions on s'ha explicat amb molt més de detall i on el tècnic, el Tajadura, ha vingut a explicar tots els detalls, els tècnics de la FAB i els mateixos veïns, però avui volíem donar quatre pinzellades. Si et sembla, Àlex, jo ho deixo aquí i pots explicar... Agafa la paraula. Hola a tots i a totes. Bueno, el primer a dir és que sembla que ho hem aconseguit, no? Després de tant esforç i tantes vegades aquí i tants anys, etc. Sembla, pues, per primera vegada, és el primer Consell de Barri on se'ns proposa una solució i creiem que és algo que ens ha de fer a tots i a totes, pues, molt contents, no? Perquè hem estat treballant molt perquè succeís algo semblant al que sembla que succeirà, no? A partir d'aquí, el que crec que li ha faltat a la Laura dir és que això és la primera proposta de l'Ajuntament cap al veïnat, on el veïnat som els que estem directament afectats, però la interpel·lació és més àmplia, no? O sigui, és a tot a qualsevol veí, doncs, de Fot de la Guatlla o de Tots Sants o qualsevol veí de la ciutat, perquè al final és un barri de la ciutat més, no? I que a partir d'ara comença un procés en el que nosaltres, com a veïns i veïnes, en concret les entitats que hem estat portant això endavant, hem de dir la nostra, hem de dir aquest mapa ens agrada, però, no? hem de arribar al que ens vam marcar en aquesta taula de treball com a objectiu d'aquesta taula, que era trobar una solució el més consensuada possible dins d'aquesta legislatura. Crec que tenim molt ben preparat perquè així sigui, però, bueno, cal també no despistar-nos i que a la legislatura li queda poc, la feina que queda per davant és molta, però anem en la bona línia. Com a veïns, molt contents de tot com ha anat el procés, com la solució que es proposa. Hi ha dificultats, hi ha certs veïns que veuen coses que no els agraden tant com a altres, però en general, i quan vau estar allà presentant-ho, crec que es va fer palès en general el sentiment de àmpliament majoritari és de molta satisfacció, no? de que per fi l'Ajuntament vagi al turó de la Font de la Guatlla i parli de desafectar vivendes i de millorar l'espai públic, que era algo que per dir fa un any semblava molt, molt llunyà, no? En aquesta línia molt contents i també molt atents a les tres entitats que avui tenim al turó, que són l'Associació dels Horts, l'Esplai Turons i l'Escola Tatanet, perquè aquest pla d'alguna manera els interpel·la molt directament amb ells i nosaltres com a veïnat del que ells formen part, d'alguna manera volem assegurar que tenen una continuïtat, que tenen un espai definitiu al final d'aquest procés i que tenen una solució en l'impàs d'això, no? I a partir d'ara convidar-vos, pues, al Consell de Barri, a la Comissió de Seguiment sobretot, a que es faci partícip d'aquest procés que arrencarà aviat i que ha d'acabar abans de l'estiu, procés participatiu en el que organitzadament hem de dir la nostra i hem de dir com volem que sigui el futur del turó de la Font de la Guatlla. No? No sé si algú té alguna qüestió, alguna pregunta de com ha anat això. Vinga. Al final, diuen. Dic que me sorprèn molt. Bueno, ara jo estic parlant i dius, bueno, i aquesta doña perquè parla si és de Gran Via 192. Bueno, jo he nascut al turó. El meu pare va néixer al turó. I 10 cases d'aquestes del turó que estaven expropiades eren de la meva família. I jo ara em quedo bastant sorpresa amb tot això,
perquè tota la vida això havia sigut zona verde. Hi ha molta gent gran que ha deixat aquestes cases, hi ha gent que ha patit deixant aquestes cases perquè tenien un pati, com el cas del meu pare, tenien un hort, i clar, em sembla ara una mica al parlar això, una mica, no sé si és correcta la paraula, una mica de frivolitat, parlant de, a veure, aquests trossos que esteu parlant, que estan lliures, és de molta gent que ha viscut molts anys. Una d'elles sóc jo, que he nascut allà. Llavors, estic mirant per aquí i veig alguna persona coneguda del turó, però realment no veig gent, molt poca gent de la que és antiga del turó. Torno a dir, em sorprèn perquè jo vaig ser de la segona expropiació, encara queda un familiar meu per expropiar, la meva àvia també estava allà, vull dir, som, jo crec que sóc la família que més gent ha viscut al turó. I d'alguna manera em sento trista de veure que això, ara el que ha quedat a dalt, que és una zona bastant, bueno, seria deixada per lo que jo he vist últimament, gent que sembla que s'ha apropiat d'alguna vivenda de dalt, però realment gent de tota la vida del turó, poca gent, se poden dir dos o tres persones. Avui no veig el senyor Duc, que és, però bueno, és un tema que, no sé, ens sorprèn molt, perquè justament quan sortia la foto, aquella mesa de ping-pong que es veu allà, bueno, no ha sortit aquí a lo del turó, que s'ha fet un jardí, allà aquella taula de ping-pong és d'on dormia jo, vull dir, era la meva habitació, no? I clar, al veure això, sembla una miqueta, veig habitatges, tot això es va vendre com una altra idea. És dir, treure tota aquella gent que vivia allà, gran, perquè això fos una zona verda i que estan vivint aquí davant. I ara veig que a tot això hi ha uns sorts que em sembla una meravella, però penso que és una mica un engany per tota aquella gent que va deixar la seva casa per 4 duros vivint en un pis que molta gent va morir per vivir en un pis que no estaven acostumats. I un d'ells és el meu pare. Perdona, eh? Et responc, almenys no sé si voleu tenir resposta. Jo, bueno, no sé, jo de tota la vida del turó no sóc perquè només tinc 35 anys, però la casa on visc jo, a dalt posa Villa Victòria, i la senyora Victòria és la meva besàvia, vull dir, ja algú de raigambre en el barri tenim. Dit això, entenc totalment les teves paraules, però dues coses. No podem tornar enrere en el temps, no? O sigui, si tornéssim enrere, et puc assegurar que la nostra lluita hagués estat per salvar tots els habitatges, no només els que queden, no? Però les circumstàncies s'han anat com han anat. Nosaltres hem encapçalat aquesta lluita des de fa no tant temps i des de que l'hem encapçalat hi ha els habitatges que hi ha, vale? I són els que hem intentat salvar, òbviament, perquè els altres ja no hi eren. I com a segona dir que entenc tot aquest neguit, però al revés, però l'interpreto al revés. Jo crec que tota aquesta tristesa que sents de que us van expropiar hauria de ser transformada en alegria cap a nosaltres, que al final hem aconseguit el que lamentablement la resta de veïns i veïnes que van ser expropiats no ho van aconseguir, amb la qual jo entenc la vostra preocupació, tristesa, etc. Però crec que això, o sigui, el que hauríeu de fer, més que plantejar-ho com una queixa, sinó com una alegria pels veïns que som i que vam ser, no? Els meus avantpassats, crec que tu més que ningú has de tenir la visió de que és algo que és molt positiu per nosaltres. M'agrada la... Jo com a parlo, no sóc l'Ajuntament, parlo com a portaveu de Salvem el Turó, t'agafo la idea i em comprometo a que ens sentireu a parlar de l'homenatge a la gent que va ser expropiada allà de mala manera per com va ser expropiada, no? O sigui que ens sentirem a parlar d'aquest tema. Sí, bé, també amb la línia, clar, jo no, a mi m'agrada escoltar-ho.
nascut aquí, no? I haver parlat d'aquesta manera del turó, a veure, jo vaig sortir d'allà com molta tristesa. Ja m'imagino. Jo vaig viure molts anys sense aigua perquè no es podia gastar res perquè el sol tenia que llançar al terra. És que era així, la manera de viure. Per això, al veure tot això i d'aquesta manera, ara penso que, mira, igual un petit homenatge a tota aquesta gent que està aquí i que viu també al carrer de Roses. I al meu pare, que no el pugui viure tot això. Em sembla molt, molt bona idea quan un agafa com a Ajuntament de Barcelona, sabeu, nosaltres... De fet, crec que hem estat bastant ràpids en entomar aquest tema, no? Portem ni 3 anys i ja tenim una proposta de desafectació i és també, la realitat és perquè ho han posat a l'agenda ells i han fet venir aquí a tots els caps de partits polítics, han estat amb la tinent d'alcaldia, han vingut al districte, ens hem començat a reunir, per tant, també han tingut aquesta força, no? d'obligar a posar a l'agenda un determinat tema i segur que ens en sortim bé perquè el consens l'estan creant ells, però n'hi ha moltes realitats en això. I la teva, la seva o la de tota la seva família és una altra realitat i és que aquest procés arriba en un moment on ja n'hi ha hagut expropiacions. I arribat a aquest punt, una podria dir, no, és que com ja hem començat, seguim endavant. Doncs perquè el seu pare va haver de patir això, el senyor Duc ho hauria de patir. No, per això, que ens quedem amb la part positiva, no? Hem arribat malauradament tot el barri i tota la singularitat que tenia el barri en un moment com ara, on hi ha un problema d'emergència habitacional, on realment tirar cases no té el sentit, posar aquí ara mateix un carril perquè passin els cotxes no té cap sentit, però en aquell moment, en el 76, quan es van anar revisant, tenia un sentit que ara no té. Llavors, també els planejaments es van repensant depenent de les prioritats que té la ciutat. Però crec que és molt bonic que puguem fer i recordar la memòria del que es va plantejar allà, de les famílies que van haver de sortir i de com ara estem aconseguint doncs, que aquestes famílies que queden i el bar, part de la memòria del barri doncs, també es pugui quedar amb aquestes cases. I a més aconseguirem 5.300 metres quadrats de zona verda i a més podem tenir un equipament de 700 metres. Vull dir que la zona verda tampoc la perdem. El que farem és protegir la singularitat i a més permetre accessibilitat, que ara mateix ja sabeu com està aquesta zona per accedir. Per tant, aquí també intentar que sigui un projecte integral, que sigui un barri de primera com tota la resta i que puguem accedir i mantenir un barri que és singular, tot i que falta part del barri que va haver de marxar amb el procés d'expropiació previ. Però bueno, jo sí crec que és bona notícia, que probablement ens ho haguéssim plantejat de manera diferent fa uns anys, potser no era tan prioritari per això, no? Perquè n'hi havia un projecte que ara ja no té sentit, no sé què us imagineu si ara posem un carril perquè passin cotxes per aquí al mig, no tindria gaire sentit, i la zona verda igualment no es perd perquè el planejament t'obliga a equiparar les zones verdes, per tant això no ho perdrem. Deia l'Àlex el tema dels plaços, estem treballant ara per intentar que al juliol tinguem aquesta proposta, això va a tràmit, o sigui que encara trigarem una mica i tindrem espais per poder-ho parlar més en profunditat. I agrair-te molt el testimoni també. Bueno, el senyor per posar una família de la famílies grans, però també molts joves. Bé, anem a mirar de tornar a dintre del guió. Passem al 5è punt. Informació de les reformes urbanístiques de Magòria. Començo jo i el gerent explica més el detall, però bé, com deia abans, no és estrictament Font de la Guanya, però és creuar la Gran Via i ens afecta perquè és un canvi molt important. Òbviament notaran molt més les obres o els impactes de les obres al barri de la Bordeta, el qual, mira, en això doncs en aquest moment no ho notarem. Estem parlant de la peça d'on estava l'estació de la Magòria. Aquesta peça, quan l'Ajuntament arriba a un acord amb la Generalitat de Catalunya per finançar les dues estacions de metro del passeig de la Zona Franca,
els diners, diguem-ne, que l'Ajuntament avança perquè es puguin fer aquestes estacions, es fan a canvi de titularitat d'aquest sòl, d'altres peces de la ciutat, però en el que ens afecta, el sòl de la Magòria, la peça aquesta on havia una estació, on estava el camp de futbol de la Magòria, passa a ser de l'Ajuntament de Barcelona. A més, està en un espai amb molt de valor. Sabeu, al costat de, tenim tota la transformació en marxa de Can Batlló cap a un ús públic i veïnal. Allà s'estan invertint ara mateix 64 milions d'euros. Vam comprar dos blocs a la Generalitat, l'Escola de Mitjans Audiovisuals, que anirà allà, que ja està en obres. És aquell edifici antic, el bloc antic de la fàbrica, que dona la Gran Via i que ja, està, ja podeu veure les grues treballant. Ara estem treballant també habitatge públic, l'elaboració d'un projecte per la nau central. Per tant, és una zona en una transformació important i aquest mandat ja veurem coses. La zona de la Magòria, el que es proposa aquí és fer un pol d'equipaments sanitaris i esportius. Ja té un planejament aprovat, la zona de la Magòria, on ja ens deia quants metres quadrats s'han dedicat a esport, a equipament esportiu, quants metres quadrats s'ha dedicat a habitatge, a zona verda, i per tant ja estava bastant estipulat, però ara, que ja és municipal, doncs el que toca és tirar-ho endavant i planificar-ho. Proposem fer un coap de 24 hores, per tant, i 365 dies a l'any. Crec que això és el que ens afecta d'una manera més directa, doncs perquè molts i moltes de vosaltres esteu anant ara a altres barris de la ciutat a fer atenció mèdica. A més, comptarà amb un centre sociosanitari de més de 220 llits. És el gran hospital que s'està planificant en aquest mandat. La Generalitat i l'Ajuntament arriben a inicis de mandat a establir uns acords de quines zones de la ciutat necessiten equipaments sanitaris i es decideix que en aquesta zona de la ciutat, i crec que compartim, fa falta i ens anirà molt bé, i a més és un gran hospital amb llits per poder doncs, fer residencial també. N'hi ha una promoció de 150 habitatges dotacionals en règim de lloguer, s'ha d'acabar de definir, però probablement per gent gran o per persones doncs, que necessitin d'habitatge i, òbviament, l'esperat camp de futbol de la Magòria. Estem acabant de definir els altres equipaments esportius que estaran en aquesta zona. Bé, podria entrar molt més en polítiques de salut perquè crec que aquí la gran notícia doncs, és aquesta, és aquest equipament sanitari, és el primer sociosanitari, per tant, hospital d'atenció intermèdia públic d'envergadura en aquesta zona de la ciutat i suposarà, jo crec, que una molt bona notícia. Tinc molta informació, però crec que més si surten preguntes i que acabi de... si té el gerent... Doncs ja ho has dit gairebé tot? Regidora. Ah, en qualsevol cas, explicar-vos el plano aquest. La proposta inicial, i veieu que són unes taques bastant poc definides, perquè quan, en aquests moments el que s'ha arribat és un acord de quin contingut tindran algun d'aquests equipaments. El que explicava la regidora, amb el Departament de Salut de la Generalitat s'ha acordat quin contingut tindrà aquesta peça d'aquí, que és l'equipament sanitari assistencial. Però no us feu gaires... diguem-ne, no us quedeu massa amb les formes perquè això pot canviar. I us explico. En el moment en què s'ha arribat a aquest acord, ara l'Ajuntament el que farà serà treure un concurs per decidir quin serà l'equip d'arquitectes que redactarà aquests projectes. Llavors, aquest equip d'arquitectes pot definir-ho així o pot fer propostes diferents. Ara com ara hi ha aquestes taques que bàsicament responen als metres quadrats de sòl que el planejament estableix per cada un d'aquests equipaments, però a partir d'aquí l'equip redactor, quan sigui seleccionat... Sisplau, seríeu tan amables de mantindre... Gràcies. Gràcies, Lluís. Doncs en el moment en què l'equip redactor comenci a treballar ens pot fer propostes sensiblement diferents o no. El que sí que és important és aquesta peça d'equipament sanitari assistencial que tindrà un centre d'urgències i assistència primària que substitueix, diguem-ne, el cap de Manso
Per tant, tots aquells veïns de la Marina, de Font de la Guatlla, de la Bordeta, doncs, que anaven fins ara al Coab de Manso per una urgència de 24 hores, ara això estarà aquí. Hi ha un equipament sociosanitari de 220 llits, 220 o 130, ja es definirà. És un equipament intermig, diguem-ne, seria per persones amb malalties cròniques que es descompensen per poder tenir estades aquí sense haver d'anar, diguem-ne, a l'hospital, i també els aguts, una vegada, diguem-ne, ja els malalts aguts, una vegada han superat la fase aguda en un hospital, vindrien aquí a fer estades fins a 30 dies, diguem-ne, de convalescència. Aquest seria l'altra part d'aquest equipament. Això, complementat amb el CAP, realment dona una resposta sanitària molt, molt integral. Una gran part de les persones que necessiten d'aquests serveis és la gent gran, i per tant aquest equipament està molt pensat per la gent gran. Fins i tot s'està plantejant que una part d'aquest habitatge dotacional ajudi, serveixi també per aquella gent gran que, tot i que no necessita estar ingressada en un hospital, sí que necessita una ajuda bastant constant, i per tant alguns d'aquests habitatges podrien destinar-se a gent gran que té algun tipus de malaltia crònica, que no requereix un ingrés, però que sí que requereix tenir, diguem-ne, aquests equipaments molt a prop. Pel que fa al camp de futbol, es recupera el d'Almagori, això ja ho ha dit la regidora. Aquí hi ha una taca que posa instal·lacions esportives a concretar amb la taula d'esports i amb les entitats esportives del districte. Estem acabant de concretar quin tipus d'equipament esportiu s'instal·laran aquí. També hi ha previstes pistes de petanca, és aquesta franja d'aquí. Es conserva l'hort de la Magòria. Alguns veïns en algun consell de barri anterior havien reclamat el manteniment d'aquest espai de jardí que té el casal cívic de Magòria. Per tant, ara com ara és aquesta taca, la previsió és que això pugui ser realitat al voltant del 2022. Això vol dir que ara hem de començar a treballar amb triar l'equip redactor, que ha de ser mitjançant concurs, acabar de tancar els projectes amb un procés participatiu en el qual també els convidem a participar-hi en el moment que tinguem aquest equip redactor, i a partir d'aquí començar a treballar. Això, 2019 podríem tenir ja aquestes sessions de participació, i a partir d'aquí començar a definir quins serien els projectes i quina serà la forma definitiva que tindrà aquest pool d'equipaments. Bé, després d'aquesta aquests aclariments i aquesta informació, passaríem al torn obert de paraules. Digues el nom perquè llavors... Sí, soc Jordi Terradell, de la Comissió de Seguiment del Consell de Barri. Va? Llavors, el tema per nosaltres crec que és una mica preocupant, i és el següent. Per entrar en el centre del Turó només hi ha un carrer, que és el carrer Gessamí, que entra des de dalt al carrer Dàlia, davant del poble espanyol, i que arriba fins al centre del Turó. Farà un parell d'anys hi va haver-hi un petit incendi, però que podia ser més gros, i com que el carrer Gessamí estava ple de cotxes, posat sobre la vorera, no van poder entrar, i es va haver de posar un cotxe a dalt de tot al carrer Dàlia, baixant per Begònia a les Mangueres, i un altre xopenc per fer la mateixa funció. Davant de tota aquesta problemàtica vam dir que això no podia ser, i que era un carrer vital, i que ja es van fer el posar línia groga i el posar plaques, però tot i amb així se segueix aparcant. Quan s'arriba quasi al final d'aquest carrer, a mà dreta hi ha un espai molt gran que en aquest moment està ple de cotxes, n'hi ha 8, 9, 10, depèn dels dies,
dels veïns del turó i, a més, aquest carrer, el que comentava abans, que és d'entrada, normalment baixant a mà esquerra, 3, 4, 5 cotxes estan a sobre la vorera, tot amb ratlla groga, tot igual. Parlant ja amb la comissió de seguiment i amb Salvem el Turó, doncs van demanar de dir, home, teniu a dalt, al carrer Dàlia, una zona d'aparcament lliure que va des del carrer Begònia fins a dalt de tot el Polvorí, perquè no fem ja entre veïns i tal, doncs que en aquest carrer, aquest espai del carrer Dàlia es converteixi en zona verda. Bé, després d'estirar i afluixar, d'acord. S'han perdut 8 aparcaments perquè l'àrea verda són de 6 metres i els cotxes lo normal són 4 i mig. Si fem números, veiem doncs que poden aparcar 8 cotxes menys. Que no? Per què no? Home, sí, si els poses, ja ho sé, però hem perdut cotxes. A més, hi han posat... No, si no parlo d'això, no té importància, això no en té cap d'importància. La importància ve per lo següent, perquè l'espai de baix segueix havent-hi els 8, 10, 12 cotxes cada dia, l'espai del carrer Gessamí i sobre la Cera segueix havent-hi els 3, 4 o 5 cotxes. A més, quan baixes per Begònia, hi ha dos senyors, suposo que són del turó, que aparquen la moto al mig i no les poden, per exemple, a dalt al carrer Dàlia, a la zona verda, i han fet 2 aparcaments de 4 motos cada un. Penso que aquestes 2 motos aquí podrien estar a dalt i els 8-9 cotxes i els 2 d'aquí poden estar a dalt perfectament, però no hi ha manera. Jo ja havia parlat amb Salvem el Turó, però això ja fa un mes. Al final, un mes enrere, em vaig dedicar a cada dia passar 4 vegades al dia i fer-me un Excel i posant allà els cotxes. I llavors la realitat és aquesta, que quan a dalt hi ha 6, 7, 8 cotxes, a lo llarg del dia i d'allò, doncs a baix sempre trobes nit i dia, doncs els 4 o 5 o 3 en el carrer sobre la vorera i els 8 o 9 en allà. A més, les 2 motos al mig. I a pas de valls, 2 motos més i 5 bicicletes. Llavors, per què hem fet l'àrea verda a dalt? Em sembla molt bé que haguem fet l'àrea verda, però que la gent del turó no la faci servir. Em diuen que no ho sé. Jo ja he parlat amb l'Òscar, he parlat amb el Jesús, que sí, però jo crec que alguna cosa hem de fer. Perquè si ara en aquest moment tenim un altre problema, que han d'entrar equips d'emergència, no entraran. I en canvi a dalt està tot buit. Sisplau. Val? Gràcies. Un moment. Sí. Després. Aquí la senyora Balduque. M'he d'aixecar, tu? Em tinc que aixecar, no. Bé, jo faré 3 preguntes relacionades a l'ordre del dia. La primera, els equipaments. La segona, sobre el turó. I la tercera, el senyor Jiménez, relacionada amb el dels metges de la gent gran. Perdó, senyora Balduque. Sisplau, a la gent que està aquí, sisplau, mantinguin silenci perquè està parlant una persona. Bé, del pla d'equipaments. Amb aquest pla d'equipaments, senyora regidora, tenim la ludoteca final pels nens. Això a mi em preocupa molt. Però abans que vostè plegui, Abans del 19. Sí, ja l'estic fent plegant. Amb això d'equipaments pot entrar la ludoteca? Perfecte. Del turó, hi ha aquell noi que ha parlat abans o ha marxat? Bueno, jo li he demanat també si va ser el noi que quan vostè es va venir a presentar al novembre, ell va parlar del turó i em va meravellar. Jo el felicito que en un any i 2 mesos s'ha aconseguit bastant. Llavors, amb aquest pla d'equipament sí també entraria la ludoteca. Si no entra per la dreta, entra per l'esquerra. I amb el senyor Jiménez, el que ha fet de memòria, els que vivim a la Gualla, al centre de la Gualla, de què gaudirem de l'equipament com a hospital, que perteneixem a tot a Manso i al Clínic? La meva pregunta és aquesta. I llavors, el senyor d'Ausedes, hi és o ha marxat? L'exconseller d'Ausedes, agrair-li que
tot l'any que jo el conec, des que es va presentar vostè, potser no s'ha pogut aconseguir moltes coses, però la majoria s'estan portant a terme. Moltes gràcies. Hola, què tal? Martí de l'Esplai Turons. Abans en citava la regidora en relació a la rampa del carrer Hortènsia. Per la gent que no s'orienta, al carrer Hortènsia, davant de la casa del senyor Duc, si ajuda més a saber-ho, on som l'Esplai Turons i l'escola al Tatanet, fa uns mesos es va encimentar la rampa i després, com a solució, entre cometes, alternativa, es va instal·lar una barana de ferro i uns pilons perquè no s'hi pugui fer res, no entenem massa bé per què. Llavors la nostra pregunta d'entrada és si el districte està treballant en alguna alternativa, en alguna solució real per aquesta rampa, perquè creiem que no és ni de bon tros la solució que esperàvem, perquè no és una solució, perquè primer que ens priva de molt d'espai a l'hora dels dissabtes quan fem esplai amb els infants i les famílies, no tenim prou esplai perquè tothom hi arribi en condicions. Primer això, després que és un perill pels infants, que són, bueno, tots sabem com són els infants i 6 anys corrent per allà, doncs considerem que és força perillós, i alhora que resta accessibilitat al nostre esplai, la gent que ve en bicicletes ha de pujar per les escales, que evidentment és un tros, però és un tros important i que això dificulta molt l'accés a l'esplai. I per tant, doncs, sembla que sigui la millor sortida per aquesta rampa. A més, des del districte, en més d'una ocasió s'ha insistit que se'ns consultaria o se'ns tindria en compte a l'hora de prendre decisions, i això no s'ha fet, ningú ens ha contactat a l'hora de decidir o de traçar què s'ha de fer amb la rampa del carrer Hortènsia. Creiem que sent el nostre únic accés, perquè ara que tenim els veïns a dalt, és el nostre únic accés al local, que no se'ns consultin actuacions d'aquest tipus, que és un error perquè és el nostre únic accés. I a part d'això, que no som experts, evidentment ens dediquem a l'educació en el lleure, però sí que estem intentant buscar alguna alternativa per proposar-vos a l'hora de solucionar la rampa. De moment poc tenim perquè evidentment costa, però també ens agradaria saber d'entrada si el districte està treballant en alguna solució i poder parlar uns i altres amb la gent implicada, veïnat i també el Tatanet, per trobar la solució idònia a la rampa del carrer Hortènsia. Gràcies. Gràcies. A veure, vale. Sí, sí. Digues. Bueno, volia comentar que el tema de Gran Via 192 de la Porxada, com he dit, està solucionat, però tenim el parc de la Font Florida, que suposo que correspon també a Font de la Guaia, sí. I el tema de l'església, que la senyora Maria Àngels i jo hem parlat amb el cura, hi ha un tema bastant preocupant perquè l'església té el pati se considera que és... i té... que és calle, i allà viuen 15 persones. El parc és un tema de gent que, bueno, fa les seves necessitats, hi ha un abandonament total del tema del parc. A part, davant de lo que és la residència, que és el parc de la Font Florida, allà van començar a aparcar 2 cotxes, ara hi ha 40 cotxes aparcats davant de la residència. Ocupen part del parc, la Guàrdia Urbana se les ha trucat i diuen que no tenen efectius, llavors s'està utilitzant el parc com aparcament davant de lo que és la residència. Allà aparquen no gent que treballa a la residència, sinó furgonetes, rulots que dormen allà, es dutxen i es banyen al parc, el parc està completament abandonat. El tema dels arbres, quan un arbre no el tallen i no el reposen. El que és el jardinet de la plaça de davant, la Bernat, aquell parc havia una gespa maquíssima. Aquella gespa l'any passat diu que no funcionava l'aigua, es va deixar secar quan se tenen mangueres. Havia unes roses també maquíssimes, s'ha deixat perdre aquell parc. El parc de la Font Florida, n'hi ha plagues de rates i està molt deixat. La zona infantil no s'utilitza per les plagues que n'hi ha. Igual això se tindria que mirar de fer algun tipus de treure'l i fer algo per la gent gran, que allà està la residència. Està molt deixat aquell parc. Està utilitzat per la gent que viu al carrer i com a zona d'aparcament. A part, el tema de la neteja, els que venen a neteja al carrer Gran Via diuen que és el parc. I els del parc diuen que és el Gran Via. La qüestió és que no es neteja. A veure, jo con ells cada dia me barallo, però la màquina no entra, no sé. Teniu que mirar de fer alguna cosa al parc de la Font Florida perquè no es pot, jo penso que no se té que aparcar dintre d'un parc
i que la gent no té per què rentar-se ni dutxar-se dintre del parc. Gràcies. Bé, sí, el... Alex, i després... Ui. Sisplau. Hola, sóc Àngels i sóc veïna del barri, no d'aquest barri, sinó de l'altra part de la Gran Via. Porto un periple de seguiment de la presentació. Hola. De la presentació dels equipaments del Magòria i he anat aprenent escoltant-vos. Es fa molt de, es parla molt del sociosanitari que vindrà aquí, que tindrem molt de servei. Hi ha una senyora que ha preguntat de què servirà, realment de què ens beneficiarem els veïns de, del Font de la Guaia, i jo també pregunto de la Bordeta, que és el meu barri. Però resulta que mirar-lo no és un equipament pel barri, perquè és un equipament per la meitat de la ciutat de Barcelona. Entren molts barris, exactament en el que es va donar entre Sants Montjuïc, l'esquerra de l'Eixample, les Corts, Sant Gervasi, Sarrià Sant Gervasi, i això cobrirà tot aquesta. Aquest sociosanitari farà cobertura de tot això. Es va parlar, aquí s'ha parlat dels aparcaments, al Camp Batlló es va parlar dels aparcaments del barri, i algú va tenir el detall que el sociosanitari, de dir-nos que el sociosanitari tindria tres plantes d'aparcament, però són privatives pel sociosanitari. Llavors, aquí hi ha uns equipaments molt grans, el camp de futbol, les pistes de petanca, tot això, però jo tampoc veig com redundarà, a part d'aquesta atenció de 24 hores, 360 dies a l'any, i que heu fet esment de no anar a Manso. Però jo em pregunto, teníem Numància, Numància s'està desballestant, perquè no s'ha mantingut Numància i aquí no fem aquesta concentració de sanitari. S'ha parlat de no sé quants metres, perquè em perdo, dels metres de Magòria, de jardí, però jo no la sé veure, perquè hi ha moltes cases i molts blocs i molt cosa de pas. Jo m'agradaria que ens donéssiu resposta a això. Gràcies. A veure, a l'Àlex, i queda alguna... Vale. Hola, Àlex, portaveu de Salvem el Turó. El primer, dic que recolzem qualsevol iniciativa de l'Esplai Turons en respecte de la rampa, el que ells creguin ho signem nosaltres també. I l'altre, contestar o apoyar el Jordi Taradell pel tema de l'àrea verda del carrer Dàlia. L'àrea verda del carrer Dàlia va ser algo en el que vam posar bastanta energia, al final es va aconseguir, i nosaltres com a associació estem molt tristos de la situació que passa, no? Que és que els veïns que aparcaven malament segueixin aparcant malament. ¿Vale? Informar que nosaltres com a associació, tant en la part privada, és a dir, WhatsApp, etc., estem intentant fer molta pedagogia perquè tothom es passi a l'àrea verda i deixin d'aparcar allà. També en la part pública, ho heu vist a Twitter, que hem denunciat la situació diverses vegades, no? I arribem a un punt en què nosaltres com a associació de veïns, també dic que hi ha veïns del turó que aparquen allà malament, però hi ha altres que no són veïns del turó que també aparquen allà malament, però que al final nosaltres com a associació ja no tenim més eines per fer. Hem fet tot el possible. Avui, per part nostra, farem el que espero que sigui l'últim avís, i a partir d'aquí jo crec que ha de ser l'Ajuntament que ha d'actuar, i això és ben fàcil d'erradicar en el moment que l'Ajuntament decideix que no s'aparca allà malament més, no s'aparcarà malament més, no? Els mecanismes per fer-ho són més que evidents. Així que nosaltres dir-vos això, que simplement hem intentat que això no succeeixi i que com segueix succeint pues heu d'actuar, no té més que això. Gràcies. Bé, anem a... Sí que, però us demanaria que siguéssiu concrets, perquè és que si no
ens anem estirant, estirant, estirant i el dia dona el que aleshores té. Sí. Vale, no, soy Jesús García, también de Salve en el Turó. Continuando con lo que dice Álex y digamos, contestando a Jordi, hay un problema de incivismo en la calle Yesamí que creo que tiene dos orígenes. Uno, la costumbre, y otro, que la calle Yesamí es un cul-de-sac. Cuando una calle no tiene salida, la persona que aparca en medio de la calle le parece que tiene menos afectación a los demás. Dice, bueno, yo dejo el coche aquí y si estorba ya me avisarán porque todo el mundo me conoce, etcétera, ¿no? Entonces creo que ese problema de incivismo había que solucionarlo, por un lado, como dice Álex, que el ayuntamiento tiene medidas disuasivas suficientes, y creo que antes de llegar a pasar a medidas que le cuesten a los vecinos que tienen, no tienen una renta muy grande, que le cueste dinero, o sea, que estoy hablando de no usar la grúa de primeras, creo que se tendría que hacer una intervención como otras que se han hecho, pues por el tema de los perros en la calle y tal, pues un pequeño equipo de información que actúe a nivel de civismo, ¿no? Yo creo que en la grúa tendría que ser el último recurso, ¿no? Y eso en cuanto a la calle Yesamí. En cuanto a la explanada, también se podría intervenir de la misma manera, pero la explanada, como es un solar que está sin uso, yo creo que no hay mucha urgencia para que se vacíe de coches hasta que haya una intervención más ambiciosa en el Turó. Entonces, mi propuesta es que se plantee para el proyecto del Turó que la calle Yesamí tenga continuidad y haya un circuito de entrada y de salida en el Turó, por si acaso hay una desgracia como la que decía Jordi. Y, por otro lado, para hacer este proyecto de urbanístico en el Turó, que se haga un concurso como el que proponía el gerente, de estudios de arquitectos que puedan hacer las mejores propuestas para lo que se va a hacer en el Turó en su momento. Gracias. Vale, gràcies. A veure, quantes persones queden, sisplau? És per saber, 1, 2, 3, 4. 4. Sí. Tu repeteixes, no? 5. Anem a veure. Hola. 5. Ja, perquè així d'aquesta manera com podrà contestar, és perquè si anem aglutinant. Va, sisplau. Hola. Ah, seguim. Soc l'Àlex Gaya, del carrer Font Florida. Només és una pregunteta per la regidora, perquè hem sentit avui per la ràdio que deia que estava al cas de la situació del carrer amb les obres de Sant Fructuós, i era una miqueta a demanar, perquè hem sentit que com a primera mesura que han pres és no permetre el tràfic de vehicles pesants pel carrer, i ens hem trobat aquest matí que passaven camionetes i camions igualment. Llavors era demanar veure si estava al cas d'aquesta situació. I l'altre és el tema de la velocitat dels vehicles que passen, que es va parlar en una reunió anterior de posar unes bandes o algo semblant per reduir la velocitat dels cotxes. Tampoc s'ha fet res. És només demanar si esteu al cas i a veure si hi ha alguna actuació al respecte. Yo me levanto, Alex no pudo porque también sí, por su condición que va con muletas, pero precisamente por eso me levanto, para que esta cuestión sea más visible. Nosotros vivimos en la calle Font Florida, yo también soy vecina de calle Font Florida, pero ya me gustaría presentarme, soy víctima de esta calle, víctima del desvío por nuestra calle, todo el tráfico, sabiendo que hemos avisado al pasar dos días, Alberto, de este tráfico, que no hay aceras físicas para pasar la gente en condiciones normales. Ya no hablamos de la gente mayor, acaba de irse el señor Luis porque ya no podía más, como se alargó un poco para él. Hay mucha gente mayor, hay mucha gente con problemas de movilidad, hay mucha gente de edad avanzada, mucha gente con los carritos de los niños. Yo a los míos les tengo como rehenes en casa. Yo les tengo prohibido salir ya unos cuantos meses. ¿Por qué? Porque no hay acera y enseguida viene el coche. A mí me da igual si el camión de la obra le atropella el camión del repartidor o le atropella una moto que nadie va a velocidad de 20. Lo siento, los motoristas que están aquí lo saben, que a 20 nadie de los motos van, es que la moto es la moto. Así que, claro, lo único que se ha hecho, se han puesto dos carteles de 20 kilómetros por hora. Ningún otro cartel que restringe o algo limita no he visto de momento. He visto el cartel aquí en la calle San Germán, que podría aquí la gente bajar a Gran Vía, que el recorrido alternativo
por la calle Font Florida sigue esta indicación, así que no se están desviando todo el tráfico. No he visto limitaciones, no hay ninguna barras de estas, no sé cómo se llaman, para que los coches como vayan más lentos, ¿sabes? Es esto, para que nosotros tenemos vídeos donde dos personas mayores están cruzando en paso cebra, pero al principio de la calle, como hay el giro cerrado de 90 grados y una pendiente muy grande, más de 45 grados, pasa la camioneta sin hacer el caso a estas dos personas que están cruzando la calle. Una vecina ha ido a denunciarlo a la Guardia Urbana, pero claro, no podemos con denuncias, estamos en esta situación, es un estrés, el pánico. Yo me siento una víctima sabiendo esta situación. Yo no he visto que han puesto que aquí camiones no. Yo lo único que veo que dos señales de 20, pero nadie controla. Ojo, es la zona de paso de los niños. Yo, pues mira, me tomáis como mamá gallina, pero llevo el estrés este. Pues mira, me da igual cómo me vais a llamar. Tengo dos hijos y cada día veo los hijos que pasan de un colegio a otro. Van al instituto, ya van solos. No les tienen que llevar sus mamás gallinas de la mano. Pero claro, es que el tráfico es continuo. La velocidad nadie la controla. Las aceras no existen, pero bueno, nunca existían, pero por lo menos cuando no pasamos, no se puede hacer eso, no se puede cerrar los ojos. Por eso estamos aquí muchos, a lo mejor no nos dan mucho tiempo para hablar, pero la situación es esta, de peligro grave. Hoy cuando ha salido el programa en la radio, se ha puesto que los vecinos de calle Font Florido se quejan. No, no nos quejamos por la situación, estamos en gran peligro, necesitamos ayuda y ya hemos avisado por todos los lados posibles. Así que necesitamos la solución. De momento no hemos visto más señales de restricción, de limitación y de algo. Que venga alguien a ayudarnos, por favor. Gracias. Fera, al següent... Després us donarà la contesta, eh? Us donarà la contesta, eh? Hola, yo soy Olga de Font Florida también. No vengo a las reuniones habitualmente, estoy empezando ahora y bueno, es porque yo no sé muy bien en lo que habéis quedado de las obras que estáis haciendo, ¿vale? De aparcamientos y tal, me parece muy bien el hecho de reducir y ampliar aceras, pero bueno, creo que en el barrio lo que tenemos un problema, un gran problema, es con toda la gente que va a sacar los perros y gatos. Yo soy amante de los animales y tal, pero bueno, creo que la gente va a sacar los animales por ahí y nadie recoge lo que hacen los perros, la mierda de los perros, hablándolo en claro. Entonces, ¿habéis pensado en ahora todos los pipicanes que habéis puesto en toda la calle? Porque va a ser un pipicán, toda la calle Font Florida, Indíbil, todo eso, esos pequeños pipicanes. ¿Habéis pensado en hacer algo para que el olor no nos invada a todos los vecinos, etcétera? Después os donará la contesta. Porque claro, sí, habéis puesto, quitáis aparcamientos, que seguirá habiendo problema para los vecinos, porque no creo que nadie se quite los coches de golpe, ¿vale? Si hay alguna, porque cuando yo llego con mi madre a la puerta de mi casa, si me quitáis los aparcamientos y quitáis todos, no podré pararla. Mi madre le dio un ictus hace unos años y tiene problemas de movilidad. Y bueno, si buscáis alguna solución y otra, y bueno, y también eso. A ver ahora si hay algún servicio que vais a ir recogiendo cada día las mierdas de los perros que no se recogen ningún día. Y el parque de arriba, de la montañeta, apesta, tampoco hay ningún pipicán, no hay ningún sitio donde se pueda ir. Los pipicanes están muy sucios, creo que no se desinfectan desde hace meses. Es como insoportable llevar a tu perro al pipicán. Entonces, no sé, espero que podáis dar alguna solución. Aparte de quitar coches y no dejar aparcar, pues al solucionar los nuevos pipicanes a lo largo de la calle. Gràcies. A veure, qui quedava? Sí, primer aquesta senyora. Dona'm el teu nom, sisplau. Mercè. Vale. Bé, jo a veure, soc veïna del carrer Amposta i bueno, el carrer Amposta, tant les voreres com per on passen els cotxes, doncs fa molt temps que està fet un fàstic amb molts bonys, sí. I bueno, a molts desperfectes, no? I era a veure quan ho arreglarien. I la segona cosa és, com a mare d'alumnes que van aquí a l'escola de la 25a Olimpiada, a vegades, jo no sé si és veritat o és mentira, però a vegades se senten coses que són preocupants. Aleshores, pues, m'agradaria que n'hi haguessi pues, més presència de, bueno, pues, de la Guàrdia Urbana, o de les policies o dels Mossos, de que... I ja està. Bueno, doncs pues, assentar amb coses. Anem a veure.
que hi ha persones que estan donant voltes... Bueno, que estan donant voltes, que es droguen... Vale, vale, ara. I ara vas, bueno, clar... Bueno, vale, vale, és que, clar, és que bueno, clar... Bueno, a ver, yo no sé si anem invitan a los niños o no. Yo aquí. Sé, o sea, a ver, yo sé que se drogan allí o al lado, a horas donde cuando salen los niños. Exacte. Y que hi ha vale. Alumnes... Que n'hi ha venta de drogues a la porta del col·le de 25 Olimpiada. Bueno, és el que sé. Això jo no ho sé. Jo t'estic dient de que n'hi ha gent que allà pues, es droga. Vale. Si venen o no venen, vale. No ho sé. D'acord? Vale. Prenem nota. A veure, el Jordi i després, amb el permís de la regidora... Seré ràpid. El que ha dit el Jesús està demanant que, baixant al carrer a mà dreta, aquell espai que hi ha 8-10 cotxes, que allò no s'intervingui, sisplau. Si és un cul de sac, com tots sabem i ells ho han dit, si entra un cotxe de bombers, aquell espai es necessita per maniobrar. Per tant, s'ha d'actuar ara, ja, en aquest moment, que en aquell espai els cotxes no hi siguin. Mentre no es faci una altra obra, que ja al començament es va dir, i el Miquel Àngel va dir que no tenia aigua freàtica, que li vaig proposar de posar allà al mig un hidrant. Però com que diu que no tenia aigua freàtica, no el va posar. Ara, en aquest moment, ja fa temps, que Parcs i Jardins, davant de l'illa dels Tresors, hi ha aigua freàtica. I amb 4 metres d'una canonada ja hi ha un hidrant. Llavors, ja no haurien d'entrar... Si ho anem a mirar, els cotxes de bombers. Però mentre hagin d'entrar cotxes en allà, aquell espai ha d'estar net, perquè si no, no es pot maniobrar. Si un cotxe passa just, llavors si ha de girar, què fa? Allò s'ha de netejar igualment, d'acord? Vale? Vale, gràcies. Abans de bueno, com ja s'han pres la paraula, hem rebut a través quatre emails, una d'Àurea Plumer, després una altra de Rosa Bautista Prades, una altra de Maria José Meser i una altra d'Ivan Loza. Aquestes persones han enviat aquest email demanant que no podien vindre i demanaven que els llegís el que demanaven. Són dos punts, que un més, més allargat i uns altres més breus, però venen a demanar que s'intensifiqui la neteja del carrer Nord amb una plataforma única i que es faci al barri una àrea de jocs infantils digna. Amb diferents paraules, però tots ells venen amb aquest camí. Aquí estan, el correu d'aquesta gent. I ara sí, ara la contesta. Comença el gerent. Comença el gerent. Sobre el tema d'indisciplina d'aparcament, doncs sí, es tracta de disciplinar i els mitjans que té l'Ajuntament per disciplinar, més enllà de poder... Se sent o no? Sí? Ah, bé, doncs amb aquest. Sí. Dic que més diguem-ne, els sistemes que té l'Ajuntament per disciplina doncs, normalment comporten sancions econòmiques. En principi hauríem d'evitar-ho, però en fi, si no hi ha més remei, i és cert que aquest carrer és el que permet accedir pels vehicles d'emergència al barri, doncs no quedarà més remei que actuar-hi, però en fi, si són veïns és millor doncs, que hi hagi una actuació prèvia, que és la que heu intentat algunes vegades i que l'Àlex en un moment donat ha dit que intentarien fer un nou intent. I si no, home, evidentment sí, pot venir la grua, pot venir, però en fi, hauríem d'intentar evitar. La senyora Balduque sobre la qui es podrà beneficiar d'aquests equips sanitaris de Magòria i també ho demanava l'Àngels, em sembla que també ha parlat en el mateix sentit. Efectivament, no són uns serveis sanitaris únic i exclusivament pels veïns de Font de la Guatlla ni de la Bordeta. Aquesta unitat residencial, aquest establiment sociosanitari, diguem-ne, pretén cobrir els districtes, diguem-ne, que estan al voltant de,
de Sants, per tant les Corts, vol dir Sarrià-Sant Gervasi, també l'esquerra de l'Eixample. Però sí que és cert que tant el Centre d'Urgències d'Assistència Primària, el CUAP, com bueno, evidentment el CAP, diguem-ne, sí que aproparan aquests serveis d'urgència a tots els veïns de Font de la Guatlla i també de Sants, també de la Bordeta. És a dir, que sí que hi ha enguany. Òbviament no es fa un sol equipament. Numància sí que té un servei d'urgències, però és un servei d'urgències pediàtriques. Ho dic per aclarir-ho, no s'està desmantellant a Numància. Numància té un servei d'emergències pediàtriques molt vinculat a Sant Joan de Déu, que és l'hospital infantil de referència d'aquesta zona. Però és d'aquesta zona més àmplia, no mirem en petit, mirem en gran, mirem la ciutat. I aquests són els serveis als quals donarà servei aquests equipaments sanitaris i sociosanitaris. Sobre la rampa de l'Esplai Turons, és una pregunta que he contestat diverses vegades també a Sants 3 Ràdio. El que es va fer inicialment és perquè allò era un perill. És a dir, una rampa tal com estava oberta i sola era un perill perquè era una temptació per baixar-hi en bicicleta o per baixar-hi en patins, i per això es van posar aquells impediments. Evidentment no era la solució definitiva i s'hi va posar la barana. Encantats de buscar alguna solució. I per tant, si ens proposeu una solució i la veiem viable i econòmicament no és una animalada, escolta, ho fem, ho parlem i ho fem, no tenim cap problema en buscar una solució. Ara, fer-la servir, diguem-ne, com a rampa, ostres, té un pendent molt, molt elevat, té un pendent molt important i allà podria haver-hi un accident. Per tant, hem de buscar-li alguna solució, però que no impliqui que es pugui fer servir aquella rampa, perquè sí que pot provocar algun accident que en fi, que algú pot prendre mal. Sobre el parc de la Font Florida parlarem amb els nostres companys de Parcs i Jardins. A mi m'estranya que Parcs i Jardins digui que no és el seu parc, perquè aquest parc és seu i, per tant, en fi, farem la gestió perquè, diguem-ne, atengui aquestes peticions. Diu que hi ha plagues, en tot cas, en fi, l'Ajuntament té recursos per donar resposta a aquestes solucions. Per tant, insistirem en aquest sentit els companys de Parcs i Jardins i els companys que treballen en temes de plagues per verificar si existeixen, doncs, hi ha més rates en aquesta zona. Sobre la indisciplina, el que he dit abans de vehicles, clar, la solució és acabar sancionant. Sí, no, que ho podem fer, però el que vinc a dir és que moltes vegades quan intervé d'aquesta manera la Guàrdia Urbana o les grues, aleshores les queixes són: home, escolti, sóc un veí, em podien haver avisat. En fi, passa això també. Té raó. Prenem nota. També l'Àngels havia plantejat un parell de temes que abans no havia parlat. El tema de la zona verda, allà no sé si es veia bé, jo no n'he parlat, però el planejament preveu 5.360 metres quadrats de zona verda i no se'n pot perdre ni un. És a dir, els metres quadrats de zona verda amb un planejament són sagrats i no es poden tocar. I per tant, aquests 5.360 metres quadrats seran de zona verda i s'urbanitzaran. I sobre els aparcaments pel barri, a veure, el sociosanitari, jo no he sentit mai que tingués tres plantes d'aparcament. Sí que és veritat que el sociosanitari ha de tenir un aparcament per una raó, i els que, si heu anat, us heu aprovat el CUAP de Manso, ho podreu veure, està ple d'ambulàncies tot el dia al carrer. En algun lloc han d'aparcar aquestes ambulàncies quan no estan portant gent amb urgències amunt i avall, i per tant el que aquests equipaments nous, diguem-ne, a la que poden, doncs tenen un aparcament ampli perquè tota la comunicació, l'entrada d'urgències i l'espera d'ambulàncies es pugui fer sense haver d'envair el carrer, que és el que està passant, per exemple, a Manso. Sobre temes d'urbanisme al turó, és veritat, tenim un problema al turó
L'haver estat afectat durant molt de temps, és veritat que es van anar expropiant, es van anar fent enderrocs, però no va haver-hi cap operació d'urbanització. En el moment en què comencem a treballar amb una proposta de nou planejament, aquest nou planejament que ha de desafectar el turó de Font de la Guatlla, aquest mateix planejament determinarà quins són els vials i, per tant, definirà els eixos bàsics d'aquesta urbanització. I quan això s'hagi aprovat, aleshores serà el moment d'encarregar i de licitar la redacció del projecte, encarregar amb un equip redactor d'arquitectes aquesta urbanització, i serà en el moment en què es podrà fer l'urbanització definitiva d'aquesta part del barri que ha quedat afectada durant tants anys per una afectació. Això amb altres barris ens ha passat igual, altres zones afectades a la ciutat i fins i tot al districte hem tingut problemes similars. En el procés de gestió urbanística, diguem-ne, sembla que hi hagi passat una guerra, no? Que és el que ha passat aquí al Turó durant molts anys. I aquests processos, a la que es dilaten molt, acaben deteriorant molt a l'entorn. Però ja dic, el procés d'urbanització del Turó serà el pas final després de tot aquest procés que tot just ara hem encetat, que tindrem una proposta per parlar amb els veïns de desafectació el mes de juliol, i és a partir d'aquí que anirem treballant amb els veïns per acabar definint quina serà l'urbanització definitiva del Turó Font de la Guatlla, si el carrer Gessamí ha de ser un cul de sac o no, quins altres carrers. Tot això és en aquesta proposta que començarem a treballar a partir del mes de juliol. Sí. Vale. Jo continuo, si acaso, amb la intervenció de l'Àlex i de la... Vale. Bueno, dir-vos que des de l'audiència pública, que va ser el primer moment en què vam saber el respecte de la, bueno, de la situació que es donava al carrer Font Florida, vam fer també una altra comissió de seguiment amb la gent de Font de la Guatlla i vam comprometre'ns a veure quines solucions podíem trobar. El que hem pogut fer fins ara és demanar a la constructora de la zona, diguéssim, que s'està urbanitzant a Sant Fructuós Indíbil, que els seus camions, o sigui, els camions vinculats a l'obra, no passin per Font Florida, que és el que nosaltres, en principi, podem fer com a actuació immediata. El que estem demanant, i el que està pendent, certament, és trobar alternatives al trànsit que, per ara, no pot passar per Sant Fructuós i que, per tant, no tenim encara una alternativa que ens hagin pogut treballar des de Mobilitat i Guàrdia Urbana per trobar una alternativa al carrer Font Florida. Em sap molt greu que seguim en aquesta situació, però el que són camions pesants i maquinària, diguéssim, vinculada a l'obra, és la que hem aconseguit per ara que no passi. No vol dir això que no passin d'altres vehicles, també alguns pesants, suposo, que estan encara passant per aquest... Tampoc no podem treure el cartell de desviació, perquè és l'alternativa realment que hi ha a l'obra. No? O sigui, fins que no tinguem una alternativa real en aquesta, no podem treure els cartells de desviació de trànsit. I ara, quan acabi, si cas, tornem a fer una petita ronda. I, per tant, estem treballant encara amb Guàrdia Urbana, Mobilitat i la mateixa obra per poder veure quines alternatives tenim. Hi ha algunes alternatives més complicades que s'han d'estudiar una mica més a fons i que vol dir, doncs, bueno, una mica més de temps. Us demanem una mica més de paciència, que ja estem treballant, però que ho viviu com una cosa temporal, val? I no una cosa definitiva, que és del que es tracta ara mateix. No, quan acabem, si cas, tornem a fer la ronda, si no... Baixa el dit perquè et cansaràs. Llavors, estem pendents. Pel que fa al que preguntava la Olga al respecte de Font Florida i, bueno, diguéssim, dels carrers que es milloren en aquesta intervenció són Sant Fructuós i Indíbil. No es fan plataforma única, no és un lloc que, diguéssim, està pacificat al trànsit, per dir-ho així, llavors no entenc massa el tema del tema dels picants que s'hi puguin produir. El cas de, diguéssim, de les defecacions de gossos i de la no corresponsabilitat dels passejadors de gossos en recollir totes les femtes relatives
els gossos als quals passegen i els orins, perquè és un altre que, diguéssim, hem avançat bastant en el que seria les femtes, però en el que serien els orins n'hi ha molt poca consciència i, per tant, ningú porta una botella sota el braç per poder anar netejant. En fi, és un tema de ciutat, us ho dic, perquè no... Sí. Bueno, encara no. No, no, ja. O sigui, el fet... Ja. Olga, ja. Sí, sí. Una cosa és el debat sobre els aparcaments, que podríem tindre un debat també sobre els aparcaments que s'han tret en aquesta zona, però jo, separem-ho. Una cosa és la qüestió de l'incivisme i de diguéssim, poca corresponsabilitat dels passejadors de gossos amb l'espai públic, i que això ens passa aquí i ens passa a tota la ciutat. Hi ha una intensitat també de possessió de gossos a tota la ciutat que va increixent i que... diguéssim, estem generant espais de passeig, estem generant espais nous de que no se'n diu pipigaps, però se'n diu espai de passeig de gossos a l'àmbit també. N'hi haurà un a la zona de la Bordeta, molt a prop d'aquí, a l'altra banda de... Aquí, en aquesta zona, també entenem que tenim tot Montjuïc, que també els dona un espai per poder recórrer. Hi haurà un espai de passeig gran, que se'n diu espais compartits de passeig, que estarà davant del poble espanyol, a la banda on hi ha les palmeres i una zona així de verd, que serà una zona també de passeig a hores determinades per poder, diguéssim, tindre els gossos deslligats. Això ve amb l'ordenança, amb la nova ordenança d'animals de companyia, que es va demanar que hi hagués uns espais superiors a 600 metres. Això s'ha estat treballant i és els que tenim ara al districte i als barris. S'ha incrementat amb espais de passeig i sí, hem de continuar treballant de quina manera podem fer que els passejadors, diguéssim, compleixin amb la corresponsabilitat que tenen amb els seus gossos. O al voltant dels arbres, doncs... Sisplau... Ens ho mirem per veure de quina manera podem resoldre-ho. I el tema de... I per acabar, el tema de... Carrer Amposta, que ens ha sortit diverses vegades, el posem, òbviament, en la llista de carrers susceptibles. No es farà amb aquest mandat, perquè no hi ha temps material, però el podem preveure, diguéssim, en pressupostos futurs, pel següent mandat, i que cada grup polític, diguéssim, que és d'aquí i ens escolta, si està governant o nosaltres mateixos, doncs ens corresponsabilitzem amb aquesta qüestió. I res més, el tema de la drogodependència a prop de l'escola, només dir-te, no poso en dubte, només dir que ni l'escola ni l'AMPA ens ha informat al respecte i per tant no hem pres mesures. No només a hores lectives, a hores lectives i no lectives. Hi ha un taller d'AMPA allà, bueno, que... Val. Ho llistarem també aquí a la policia comunitària, que també ens acompanya, a tots els consells de barri, que també prenen nota i, en tot cas, diguéssim, s'ho apunten com una possible, diguéssim, zona per poder... D'acord? Seguim, si us sembla, en l'última ronda, Xavi, per a veure com... Vale. Gràcies, Xavi. Anem a veure. Hi ha persones que han aixecat la mà, els he demanat que la baixessin perquè no es cansessin, ara és el moment, però els hi demanaria un favor, i és de que siguessin molt concrets i molt breus, perquè portem aquí bastanta estona, i llavors, a veure, quantes paraules ja han demanades? Una, dos, tres, tres. Vale. Comencem de darrere, endavant. Només és un aclariment d'una resposta que... per la regidora, per la Laura Pérez. Sí. Mira, tu deies avui a Sants 3 Ràdio de que no fareu passar el trànsit per un vial que no pugui passar aquest tràfic rodat. Llavors, la nostra pregunta és, això vol dir que al carrer Font Florida hi haurà un desviament d'aquest tràfic? O, si no trobeu una altra alternativa, continuarà passant el tràfic pel carrer Font Florida? S'entén el que demanava? Un moment, ara... Sí, passa el micro. Ara, tu tenies a parlar? Sí,
Vale. Muy concreto, sí, porque calle Fonflorida, ¿por qué quejamos? Porque no hay aceras donde pasar la gente. Y mientras la gente no puede pasar y tiene que salir a la calzada, ¿cómo se puede desviar el tráfico? Bueno, ya está desviado, estáis mirando. ¿Por qué no poner las barras limitando la velocidad para que la gente no vaya rápido? ¿Por qué en vez de poner solo como recorrido, sabes, es que el recorrido alternativo Fonflorida? Porque San Fructuoso está entre Gran Vía y Fonflorida. Todos los camiones de repartidores que van no van a repartir por Fonflorida, quieren salir por Gran Vía, pero les indica cartel mal que mira, vayáis recorriendo Fonflorida. ¿Por qué poner Gran Vía y Fonflorida, que por lo menos tengan que escoger? ¿Por qué les ponen solo una opción? ¿Por qué, por ejemplo, no poner más señales? Porque es la zona escolar, poner zona escolar, ojo, cuidado. Porque, claro, los coches arrancan súper rápido. Es que, y si estamos, ¿por qué estamos así preocupados? Porque hemos puesto la queja individual, la queja de los vecinos. Hemos salido en la radio, hemos invitado así a la gente que vengan a verlo. Poner las barreras estas, por favor, más señales que, ojo, hay niños, pero por lo menos hacer algo, indicar que además de Fonflorida hay Gran Vía si tú vas más allá, por ejemplo, a la zona franca. Es que, claro, camiones de repartidores, motos y todos van por esta calle. ¿Y la gente dónde va que vive? Vale, y, vale, hay, vale. Y autoescuelas, vale. A lo mejor se puede encontrar. Sisplau. Bueno. Gracias. Ja, us hem entès. Sisplau. Una pregunta. Jo, respecte a les obres Sant Fructuós, a Mindivil, volia saber si teniu projectat posar allà un semàfor, perquè quan es baixa per Indivil i es creua Sant Fructuós, el problema que hi ha és com és una via de doble sentit, el vianant, malgrat haver un pessebre, quan arribes al tram de Sant Fructuós que venen de la dreta, no tens visibilitat. Llavors, els cotxes tampoc tenen visibilitat per la muralla que hi ha a Sant Fructuós i molts cotxes passen directe sense respectar el pessebre, amb la qual cosa és un creuament perillós, realment. El vianant, per una part, si puges des de la Gran Via no tens aquesta manca de visibilitat, però si baixes d'Indivil hi ha una manca de visibilitat tant pel peató com pel cotxe que va per Sant Fructuós i al igual pensa que va recte i hi ha una persona creuant i s'ha de quedar aturat al mig de la via, quan és de doble sentit. I una altra cosa, també molt breu, ja està, soc veïna també del carrer Fontflorida, com la Helena, i simplement recalcar que és realment perillós perquè no hi ha vorera i estem corrent una situació de perill real, ja està. Una altra cosa que no està contemplada, no, és que és important, vale, digue. Els camions, o com és una acera petit, és una via petita i la acera és insignificant, el que passa és que els camions, que són una miqueta grans, doncs tenen uns retrovisors que sobresurten i llavors ocupen l'espai aeri de la vorera. Això fa que si va una mica ràpid i hi ha un nen, doncs et poden decapitar tranquil·lament. Vull dir, només a mi m'ha passat, he estat a punt que un camió d'aquests van ràpid, no se n'adonen, no estan acostumats a passar per aquí i llavors no prenen consciència que el seu retrovisor agafar l'espai aeri que pertany a la vorera, que és per on va vianant. Vale, gràcies. Aquí davant. Hola, i donarem per tancat les Hola. Preguntes. Yo más que nada era con el tema de los aparcamientos de zona verde y todo eso, el fin de semana, ¿qué hacemos con los coches? Nos lo metemos en el bolsillo porque es horroroso. En el barrio no se paga, entonces ¿qué pasa? Que todo el mundo que viene a ver las fuentes aparca en el barrio. La gente del barrio que vivimos todo el año no podemos aparcar. ¿Qué hacemos con el coche? Porque todo es quitar aparcamiento, no lo comemos porque otra cosa no podemos hacer. Por eso a veces hay que aparcar en las esquinas porque te hartas a dar vueltas por todo el barrio como 20 veces y no puedes aparcar. El que tiene que trabajar y se tiene que ir otra vez bien a comer, al final tienes que dejar el coche en una esquina pendiente de que no venga la grúa y que te lo lleve. Yo lo comprendo a la gente que a lo mejor no tiene coche y le molesten los coches mal aparcados, pero tenemos un problema en el barrio por culpa del aparcamiento, que eso también tendrían que mirarlo. Igual a lo mejor como en Barceloneta, que pagan el fin de semana y entonces no tenemos tanta acumulación de coches. Vale. ¿Qué quieres la palabra? Volías la palabra, pero breu, sisplau.
Vale. Vale. Perdona, per un moment, si us plau, us demanaria, és que estava parlant una persona i no quedava molt bé, eh? Sí? Bé, donem per tancat. Contesta? Jo mateix. Bé, no, reiterem la nostra voluntat de treballar per la solució alternativa a Font Florida pel que fa al tema de les obres. Una altra cosa és la reforma de Font Florida com a carrer per poder, diguéssim, millorar el que són voreres i l'espai de trànsit, que això, diguéssim, estaríem en un altre debat. Ara el que ens dona a nosaltres prioritat és intentar evitar l'afectació per part de les obres de Sant Fructuós a la Font Florida, no? Que creiem que és el problema principal al que ens estem enfrontant davant la situació d'aquest carrer, que efectivament és molt estret i que estem buscant alternatives possibles a això, com he repetit abans, i som molt conscients d'aquesta necessitat, però us repeteixo, no podem canviar d'avui a demà perquè no estem trobant alternativa possible a fer-ho. Una altra cosa seria agafant el que vostès han comentat i veurem si amb indicacions a Gran Via i amb altres mitjans ho podem subsanar i veure una alternativa. I pel que fa al debat dels aparcaments, és un debat també molt llarg. Només dic que, diguéssim, Sant Fructuós i Indíbil, en la reforma que s'està fent actualment i molts altres carrers que s'estan fent, nosaltres els compartim contínuament amb el veïnat. Aquí hi ha hagut molta gent que ha participat de l'elaboració del projecte d'aquests carrers i de com es volia disposar l'espai tant en ampliació de voreres com en reducció d'aparcament, i es va consensuar que fos d'aquesta manera, i per tant hi ha una part del veïnat que ho veu bé, una altra que no ho veu tan bé, hi ha gent que disposa d'aparcament, hi ha gent que no en disposa. Efectivament, és un gran debat també de ciutat, que potser fa 15 anys teníem a tots els carrers doble línia d'aparcament a banda i banda i tots els cotxes, o sigui, tots els carrers estaven plens de cotxes igualment com estan ara, i però ara hi ha moltíssims carrers que no tenen lloc d'aparcament i que n'hi ha que només tenen una línia d'aparcament. I bueno, els cotxes efectivament en algun lloc s'han tingut de posar, però s'ha guanyat espai públic, cosa que nosaltres creiem que també és una necessitat, a banda d'intentar reduir l'ús del cotxe a la ciutat, posant els mitjans que nosaltres creiem que estem posant, que també és més transport públic i més facilitat per accedir, diguéssim... Sí, sí, la part... Ja, però és que el debat... Claro, però este debat... Claro, pues este debate lleva como 15, 20 o más años llevándose a cabo en muchos espacios donde... Sí, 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 y en barrios de Sants donde solo había coches al lado y al lado y ahora no hay ninguno, pues en algún sitio se han puesto, es verdad, pero se ha ganado espacio público. Bueno, es un gran debate. Nosotros hemos optado por ponerlo en común en lo que sería los espacios donde trabajamos este tipo de proyectos, que es en el Comisión de Seguimiento, también en el Consejo de Barrio, donde expusimos y se dieron, justamente en este proyecto se dieron dos alternativas. Una de ellas reducía menos coches y el otro más. Y se optó de forma conjunta con los vecinos y vecinas que vinieron al espacio de participación que se creó a optar por la que más espacios de aparcamiento se acaba. O sea que ya no es una cuestión de una imposición de ciudad o del ayuntamiento, sino también una opción del vecindario que lo optó así. Bueno, claro, es que es lo que tiene. Bé, una cosa. Vale. Bueno. Jo el que espero és que aquesta bona predisposició sigui perquè la propera pugueu vindre i us demano que vingueu. Passarem llista per veure la constància de tots. De totes maneres, gràcies, sou molt bona gent per aguantar fins ara. Gràcies a tots. Bona nit.